Doncs jo llegiré un fragment de Foix, La mirada de J.B. Foix, un dels nostres poetes que va participar del moviment de les avantguardes i per tant estèticament estava molt vinculat al camí d'indagació, de ruptura, de replantejament de la tradició que també Miró havia fet, però que tenia un element que no li permetia segurament poder anar tan enllà com li hauria agradat, perquè Miró treballava amb els colors, amb les formes, amb una dimensió plàstica. I en canvi, a Foix estava lligat per les paraules. I ell se sentia molt vinculat a la seva pròpia tradició literària, una tradició literària com la catalana, que havia viscut diverses interrupcions fruit de la nostra història. I aleshores ell, que segurament molta gent el recorda per un vers com m'exalta el nou i m'enamora el vell, que vol mostrar aquesta mena de confluència del passat, la tradició i alhora la ruptura i la innovació, la modernitat, quan se li demanava per què no va ser més surrealista o per què no va intentar seguir el camí que van seguir autors com per exemple Miró en una dimensió plàstica, ell deia: jo treballo per construir una llengua que malauradament no disposa del pes, la tradició, la solidesa, que sí, per exemple, té una cultura com la francesa. Aleshores, com puc destruir la sintaxi o destruir, que eren alguns dels preceptes del surrealisme, per exemple, quan jo el que estic és intentant construir la nostra literatura. I per tant sempre va mantenir un ancoratge en el que representava la tradició, però va volar i va ajudar-nos a volar a tots. I aleshores és molt bonic aquest fragment de que un poeta parli sobre un pintor, tots dos sent tan lectors com van ser i tenint la relació que hi havia entre tots dos, i aquí se'ns explica Miró vist per Foix. I diu el text: com us ho faríeu per fer entrar la pintura de Joan Miró dins la tradició catalana? Em preguntava fa poc un crític decebut del meu país. M'ho preguntava precisament a mi, partidari decidit de la dita morraciana: tot allò que és nostre és nacional. Em costaria d'acceptar que un temperament ràssicament tan català com el de Joan Miró pogués produir una pintura estranya a la sensibilitat típica de les gents del país. En Joan Miró, però, no solament no hi ha en ell cap desviament, sinó que els qui l'acusen d'heretge de la pintura tradicional, que són els mateixos que tillen d'heretges de la pintura en general, tots els qui gosen expressar-se plàsticament d'una manera distinta de l'oficial, escolar i temporal, obliden que la tradició pictòrica, com la literària, no s'ha establert per comunicació d'habilitat manual de pares a fills, sinó en la seva accepció filosòfica per revelació original. Totes les peculiaritats plàstiques essencials de la pintura catalana, tot allò que hi ha de més autòcton, assenyalat ja per la crítica objectiva i per alguns assagistes en la pintura medieval catalana, ho retrobareu també a la pintura de Joan Miró. Si ha assimilat alguna de les característiques temporals de la pintura internacional, llur concreció plàstica ha estat realitzada amb tanta originalitat que us seria difícil destriar a quin corrent intenta lligar la seva sort. Més arriscat, però, que els pintors de nom, repetidament assenyalats, de les escoles romànica i gòtica que caracteritzen un dels més vells períodes de l'art a Catalunya, Miró ha donat a les seves realitzacions un vigor tan propi que no solament resum totes les temptatives de creació independent remarcades en el procés de la pintura i la història de la pintura catalana, ens en supera la intenció per oferir dins del quadre de la pintura europea odierna una expressió independent i una personalitat inconfusible. Poseu costat a costat les realitzacions pictòriques dels artistes europeus, entre els quals hi hagi possibilitat d'establir un denominador comú d'escola, i us adonareu d'aquesta certitud, que només Joan Miró manté una realitat ràssica i temperamental indiscutible. I si la comparació l'establiu amb les obres cabdals de les èpoques més vivents de la pintura catalana, en descobrireu la causa. Una mateixa arrel mantinguda
i nodrida a través dels segles per unes característiques locals en l'ordre geogràfic que són simplicitat, claredat, objectivitat, plasticitat i, no en rebutgeu la paradoxa, realisme.